Hola, com esteu? Us dono la benvinguda a Espiritualitats Arrels Personals, un espai de diàleg on explorar les vivències, reflexions i perspectives sobre la fe i el viatge personal cap al creixement espiritual. Avui estic molt content de presentar-vos a la germana Conxita Gómez. Ella és monja benedictina del monestir de Sant Benet de Montserrat. És nascuda a Badalona, però es va criar a Santa Coloma de Gramenet, precisament com jo. Jo soc nascut a l'Hospital Germans Trias i Pujol i criat al barri Riu Sud de Santa Coloma. Casualitats. Ha estat funcionària de Correus i professora d'institut i quan va entrar al monestir de Sant Benet va començar a estudiar un màster de recerca d'estudis avançats en teologia i religió i després va estudiar a la Universitat de Cambridge. Pel que sé, ara està fent una recerca sobre salut mental i espiritualitat, però en tot cas ara ens ho explicarà millor, i també coordina un grup de pregària online setmanal que es diu Preguem els dilluns, on jo mateix hi he participat en alguna ocasió. Conxita Gómez, bon vespre i benvinguda a Espiritualitats. Bon vespre. Moltes gràcies per tenir-me aquí. Estic molt contenta. Felicitats pel programa. Perdó. Moltes gràcies. Si et sembla, Conxita, comencem pel final. Explica'ns una mica. No sé si estàs actualment a Montserrat o estàs fora i quins estudis o recerca estàs fent. En aquest moment estic a Bèlgica, però el mes passat i el mes que ve estaré a Catalunya i el que estic fent és un doctorat que intenta ser en cotutela a la Universitat de Vic en cures integrals i a la Universitat de Lovaina en teologia pràctica. I què et va motivar a investigar la connexió entre la salut mental i l'espiritual? Doncs, en realitat, és una qüestió personal i va començar l'any 2020 amb el Covid. Els meus pares van morir en els primers dies de la Covid, amb 36 hores de diferència, i arran d'aquesta experiència, al principi doncs, tot va anar fluint dintre del que es pot interpretar en una experiència així, però després va arribar un moment que vaig començar a tenir símptomes de problemes de salut mental, falta d'atenció, etc. I llavors el primer que vaig pensar és que m'estava agafant, no sé, tipus Alzheimer o alguna cosa d'aquestes, i després, gràcies a l'ajuda professional, vaig arribar a la conclusió de que el meu cos estava reaccionant a tot el que havia viscut i que una cosa són les nostres emocions, el que nosaltres pensem, i l'altra és la mateixa reacció del cos a tota l'experiència de la nostra vida. I a Cambridge jo havia anat a estudiar espiritualitat, un màster en espiritualitat, i allà vaig descobrir també l'atenció espiritual en hospitals i el treball que vaig fer de màster va ser sobre com la pregària cristiana i el mindfulness podien ajudar a recuperar-se en cas d'estrès posttraumàtic. I llavors, doncs, anant treballant això a Cambridge mateix em van dir home, això que fas és interessant, per què no continues? Però el problema va ser el Brexit i ells mateixos em van suggerir que un bon lloc per anar a estudiar era Bèlgica. I a Bèlgica actualment estic fent el doctorat en intentar construir una formació en espiritualitat que pugui ajudar a prevenir el burnout, en el cas particular de les infermeres. I això és el que estic fent i la raó. I has trobat resistència dins la comunitat científica per abordar aquest tema? Sí que és veritat que cada vegada hi ha més estudis que demostren precisament els beneficis que té i fer determinades pràctiques, però no sé si que dintre de l'àmbit científic et trobes aquestes resistències. A Bèlgica no, perquè hi estan molt acostumats i a més estic en una facultat de teologia, per tant no hi ha resistències i a més allà en els hospitals hi ha molta cultura de l'acompanyament espiritual i per tant s'entén perfectament i es valora la figura de l'acompanyant espiritual, que pot ser de qualsevol tradició religiosa o de cap. Aquí, quan explico el meu projecte, la gent ho troba molt interessant, però tothom diu oh, això és molt nou. També hi ha gent que se sent atreta i seduïda i veus que realment els interessa i troben interessant aquesta reintroducció d'alguna manera de l'espiritualitat en una societat secular, en un llenguatge que pugui assumir i això. Però bueno, no, jo diria que resistència no. Potser la persona que més resistència ha oposat a tota aquesta qüestió soc jo mateixa. Pel fet de que jo pensava, vols dir? Però això no. Jo crec que més aviat perplexitat, tot i que percebo
que, per exemple, a la universitat on estic estudiant aquí a Catalunya, a la Universitat de Vic, hi ha una sensibilitat envers aquest tema de l'espiritualitat. I quins beneficis pot tenir l'espiritualitat sobre la salut mental? Aviam, fer una causa-efecte és com una cosa una mica perillós. Per tant, jo mai diré els efectes de l'espiritualitat en la salut mental són tals, perquè això no tinc ni arguments ni cap estudi científic ho avalaria. Sí que és veritat que hi ha una correlació entre la gent que té cura de la seva espiritualitat i, per exemple, menors nivells de burnout o menors problemes en manegar l'estrès. I, per exemple, a final de vida, a les persones que es troben a final de vida, tot depèn de la seva experiència sobre la pròpia espiritualitat, però el fet de treballar i d'afrontar temes com el sentit, com la reconciliació, poden ajudar a aquestes persones i a les seves famílies a viure d'una manera més humana la situació que els toca de viure. De fet, fa unes setmanes el Jaume Duran, el director de l'Hospital del Mollet del Vallès, que a més va participar també en aquesta conversa, ens va explicar que en el seu hospital que ell dirigeix va incorporar aquest servei d'atenció espiritual i cada vegada és una qüestió que més pacients ho sol·liciten. No? Creus que el sistema sanitari hauria d'incorporar més serveis com aquest tipus a l'atenció psicològica? Jo crec que una cosa és l'atenció psicològica. Jo crec que no podem dir que la persona està feta de coses ni compartimentar, però jo crec que hi ha una dimensió clara, ben humana, que és la dimensió física, el nostre cos, la nostra encarnació. Després hi ha una dimensió psicològica que està claríssima i acceptada. És una mica aristotèlic, això que dic, però és el que reconeix l'OMS, en certa manera, que l'ésser humà necessita atenció física, necessita atenció social, necessita atenció psicològica i necessita atenció espiritual, particularment en moments de malaltia, de vulnerabilitat o de fi de vida. Per tant, jo crec que el primer seria formar a persones capaces de donar aquesta atenció espiritual, perquè no és una cosa que pugui saltar. I l'altre no és el mateix l'atenció psicològica que l'atenció espiritual. Són coses diferents i són, d'alguna manera, dues professions, per dir-ho així, per mi, complementàries però diferents. Per tant, jo crec que la primera cosa seria aconseguir que hi hagués una formació en espiritualitat que llavors permeti donar aquesta atenció. Si no a nivell professional, doncs a nivell també de voluntariat. Sí, perquè, de fet, pel que sé, és precisament el Departament d'Afers Religiosos que de vegades proporciona alguns manuals a infermeres i alguns professionals sanitaris perquè tinguin coneixements sobre espiritualitat, però no hi ha una formació específica en els professionals sanitaris sobre aquest àmbit, oi? Jo no soc infermera i, per tant, no conec completament el currículum, ni aquí ni a Bèlgica. Sé que a Bèlgica, per exemple, a la meva universitat, doncs hi ha una formació obligatòria per metges en espiritualitat i per infermeres, i sé que a nivell d'infermeria, com a mínim, a final de vida i pal·liatius, reben unes formacions sobre la dimensió espiritual de la persona, sobre les possibles maneres d'expressar-se a nivell religiós i de com atendre-les o de com buscar algú de la pròpia tradició religiosa perquè pugui acompanyar. Per tant, jo crec que si hi ha una formació a nivell, sobretot quan arriben a cures pal·liatives i a fi de vida, el que no sé si és tan clar és una formació que ajudi primer al mateix personal sanitari a descobrir i explorar la pròpia espiritualitat de manera que es pugui atendre i explorar amb una mica de professionalitat l'espiritualitat dels altres. No tant explorar, sinó ajudar a les mateixes persones, als mateixos pacients, a explorar-les, si volen, i si ho necessiten.
Mhm. I aquests estudis que ara mateix estàs fent, no? I que ens comentaves, quins fruits creus que poden donar? És a dir, a partir d'aquí, de quina manera t'agradaria treballar-ho? En primer lloc, una de les coses que vaig fer a la formació que feia l'any passat és una formació doncs, per poder, aquí a Bèlgica em legitimaria per donar atenció espiritual en hospitals. Vaig estar en un hospital psiquiàtric i va ser una experiència molt, no diria interessant, sinó preciosa. Per tant, m'agradaria en el futur que, si fos possible, doncs, coordinar algun equip de voluntaris en algun hospital o donar formació a professionals sanitaris en algun àmbit, potser universitari o on fos, per ajudar doncs, a aprendre a acompanyar les persones en aquesta recerca espiritual quan és necessària i quan és demandada, i també per explorar la seva pròpia espiritualitat. Això és una cosa que m'agradaria, però després, des del nostre monestir, nosaltres fem moltes activitats d'atenció a la persona, en el sentit d'ajudar les persones a integrar totes les facetes de la seva vida. A casa nostra doncs, hi ha una tradició de focusing ja des de fa molts anys i també jo m'havia fet moltes vegades també tallers d'espiritualitat, hi ha una escola teològica, vull dir que a casa meva al monestir ja hi ha aquesta activitat i jo crec que és una cosa que des dels monestirs, jo deia una vegada en una xerrada a una universitat que jo era una professional de l'espiritualitat i la gent s'ho va prendre a guassa i se'n reia. Pues jo crec que després d'uns quants anys de mirar-te al mirall i tenir una certa formació, doncs potser no ets un professional, però potser tens alguna experiència a l'hora d'acompanyar aquesta dimensió i ajudar que la gent pugui florir dintre la seva vida en aquest aspecte. I com va influir la vida monàstica quan vas decidir entrar al monestir de Sant Benet en la teva pròpia salut mental i el benestar emocional? Depèn del dia, perquè la primera cosa que descobreixes quan entres al monestir, jo vaig entrar al monestir tot entusiasmada cercant a Déu i la primera cosa que vaig trobar és a mi mateixa davant del mirall i no em va agradar. Per tant, jo no sé si en aquell moment la meva salut mental estava gaire joiosa. Probablement allò va ser un inici de poder començar a fer un treball que em va ajudar i que m'ha ajudat a poder viure dintre la meva pell, i per tant això sempre és alguna cosa que afavoreix la salut mental. Per tant, al principi, el que a vegades això és com fer exercici. A vegades anar a córrer o anar amb bici, etc, no té per què ser una cosa plaent al principi. I això, la vida monàstica al principi, ja ho diu Sant Benet, que al principi el camí sembla estret i que després es corre ple cor. Per tant, al principi, la primera cosa va ser trobar-me a mi mateixa i descobrir la meva pròpia vulnerabilitat i després, per fortuna i gràcies a Déu, acabes trobant la teva grandesa, la teva dignitat. I reconèixer la teva vulnerabilitat ajuda a poder abraçar la dels altres i reconèixer la teva dignitat i la teva grandesa ajuda a poder fer el que diu Sant Benet, que quan algú arriba a casa te n'has d'adonar que és el Crist i t'has de prostrar davant d'ell o davant d'ella perquè és un moment sagrat, tens el Crist al davant. Per tant, jo crec que a la meva vida monàstica, no sé si m'ha donat més salut mental, però m'ha donat molta joia i molt poder-me evitar i asseure'm a sobre la meva pròpia pell i a dintre de casa meva. Per tant, doncs això és un camí que no s'acaba mai d'autoconeixement, de descoberta de lo meravellós que és ésser humà i lo meravellós que és anar descobrint a Déu, que el vas descobrint com més et descobreixes a tu i més descobreixes la resta d'éssers humans en la seva riquesa i multiplicitat. Per tant, una xulada, vaja. Doncs va, vinga, comencem a parlar de les teves arrels espirituals. Com deia en la introducció, ets funcionari de Correus i també professora d'institut. Què va passar? És a dir, què et va decidir fer-te entrar en un monestir? Bé, la primera cosa és, jo no tota la vida he sigut creient, diguem que vaig anar a un col·le de monjos i vaig tenir una experiència així que em va portar a la conclusió de que 50% de possibilitats que existeixi Déu, 50 que no,
I llavors, si Déu existeix, és un senyor que està allà dalt amb una porra per pagar-me quan faig les coses malament. Si Déu no existeix, puc fer el que vulgui. I llavors, quan ets adolescent o a la primera joventut, doncs vols descobrir món. I per tant, doncs jo vaig viure 15 anys perfectament instal·lada en el fet de que per ésser humà no calia creure en Déu i que, mira, doncs van ser anys de descoberta d'aquesta humanitat i de la meva pròpia dimensió espiritual com a persona, no com a creient. I després el que va passar és que a mi m'agradava molt l'esport, el turisme romànic, i llavors doncs, vaig fer el Camí de Santiago i en una petita església a les portes de Galícia, doncs vaig trobar una oreneta enganxada en una església, s'havia quedat allà atrapada i vaig pensar, ai, mira, ets tu. I en aquell moment vaig adonar-me que el que havia estat buscant tota la vida era Déu, però no sabia quin. I llavors vaig pensar, mira, cristiana no, perquè no, ja m'has tingut mala experiència, doncs llavors potser musulmana, però tampoc no m'hi acabava de trobar. Budista, clar, no hi ha Déu, per tant, doncs llavors com ho faig? I roda el món i torna al Born, i llavors vaig començar a intentar explorar aquest camí. I anava a estudiar història al monestir de Sant Benet, a l'hostatgeria, i un bon dia vaig sentir que volia ser monja i vaig pensar que m'havia passat alguna cosa de salut mental i que havia d'anar al psiquiatre, però en aquell moment no hi vaig anar. I després, doncs, això, vaig fer el Camí de Santiago 2 vegades. Aquella segona vegada vaig adonar-me'n que realment jo em sentia cridada a aquesta vida. Llavors, gràcies a Déu, vaig anar a parar a un monestir benedictí on el centre és la persona i on el Crist ets tu. I llavors una de les coses que tenien clares a casa meva és que la formació és molt important i em van convidar a estudiar i vaig començar a estudiar ciències religioses i vaig anar descobrint que pots ser cristià i fer-te preguntes i pots ser cristià i tenir dubtes. I mira, doncs des de llavors, doncs això, jo diria que no vaig poder evitar entrar al monestir. Un cop vaig descobrir que en el fons de mi hi havia aquesta mena de set d'infinit i que em sentia a casa en el monestir, no vaig poder fer una altra cosa que això. I des de llavors, doncs mira, després de descobrir qui era una mica i que no m'agradés, doncs després tot ha estat una mena de camí d'això, de descoberta de la humanitat i de donar gràcies. I recordes aquell moment de dir, ostres, ha nascut en mi l'oportunitat de fer-me monja? És a dir, recordes aquell moment de dir, o és més aviat una qüestió de mica en mica que es va plantejant? Jo no sé com funciona això, però jo vaig sentir el 2 de gener de l'any 2000, estava a missa a Sant Benet i vaig sentir, jo vull ser monja. I immediatament, vull dir, jo ho vaig sentir en aquell moment, immediatament en aquell moment va ser quan vaig pensar, bueno, has de buscar un psiquiatre i per no pagar me'n vaig anar a fer el Camí de Santiago. I llavors en el Camí de Santiago va haver-hi un moment en què em vaig perdre i no hi havia lloc on dormir, enmig dels monegros, una ànima caritativa em va acollir i llavors en aquell moment vaig pensar, però què hi fas aquí? Però alhora, caminant, amb dolor als peus, sota un sol abraçador, doncs, que no deu ser una paraula catalana, això, doncs sí, vaig sentir que sí, que efectivament havia de ser monja i després, quan vaig arribar a Finisterre, doncs vaig comprometre amb Nostre Senyor i li vaig dir, vale, on vulguis, però amb tu. Per tant, hi ha moments molt, molt claus i després, al llarg de la vida monàstica, hi ha hagut molts moments perquè, de fet, jo tinc aquesta experiència cada dia, que em llevo i dic, vale, doncs sí, però només avui, com els pares al desert. I demà, doncs, torno a dir, doncs vale, sí, doncs continuem, però només avui, I així anem fent. Hi havia uns pares del desert que es van tirar així 70 anys o 50, doncs jo espero també tirar-me els propers 50 anys. Doncs no crec que arribi als 105, però bueno, ho intentaré.
De fet, hi ha molta relació, no?, justament amb el fet del caminar, amb el fet també del monaquisme benedictí, no? És a dir, amb aquest camí interior de mica en mica anar aprofundint, no? És a dir, li veig com un cert paral·lelisme, també. I ja venia de tradició familiar el fet de, doncs això, no sé si els teus pares et van inculcar la fe o més aviat no sé. Els meus pares eren molt, molt creients i jo me'n recordo de moments dolços de la meva infantesa. Jo vaig, com ja saps, vaig créixer a Santa Coloma i en aquell moment jo vivia al barri del Raval i era un barri doncs, amb molta immigració i en el que jo vaig veure i descobrir el cristianisme com una gent que s'estima i es dona suport els uns als altres. Aquesta és la meva experiència de quan era petita. Després potser aquesta experiència va variar. Per tant, els meus pares eren molt creients i ells em van ensenyar de ben petita doncs, a anar a l'església i a veure l'església com una comunitat que s'ajuda, i és una cosa que he recuperat de gran, però que durant uns anys de la meva vida no vaig viure d'aquesta manera. I en aquell moment, ara deies, no?, que al principi sempre costa i, de més, vas pensar en renunciar alguna vegada? Si no tinc que cada dia dir que avui sí. Ui, tant. Sí. Home, aviam, jo era profe d'institut, tenia una bona feina, treballava al centre del rendiment esportiu, que per mi deu ser com una mena del paradís dels profes. Doncs jo ja tenia una vida que m'agradava, jo volia tenir fills, etc. Clar, al principi no era gens fàcil, perquè això no era gens fàcil. I pensava, què fas aquí? Què fas aquí? I després doncs, hi ha hagut diversos moments. Per exemple, quan vaig haver... Jo estava casada amb una hipoteca. Per tant, quan vaig haver de vendre el pis, en aquella època no podíem sortir del monestir. I llavors, clar, els primers mesos, jo pensava, com m'ho puc fer per vendre un pis si no vaig a vendre'l? I llavors va ser complicada aquella cosa, i el fet de vendre el pis, m'havia passat tota la vida volent tenir una feina xula, un lloc on viure, etc. Per tant, sí, hi ha hagut moltes vegades. Sí. Jo no sé qui té més paciència, si Nostre Senyor i jo, o les meves germanes. Per tant, no sé, jo crec que fem així un tant a tant. Quants anys fa ja que estàs al monestir de Sant Benet? Jo vaig entrar el 2001. Per tant, doncs, farà 24 anys. Déu-n'hi-do. Sí. I per les persones que ens estan escoltant, quins creus que són els principals estereotips o malentesos que té la societat sobre la vida monàstica? Mira, primera cosa, un dels meus amics em van dir, bueno, però tu te n'adones que entres a formar part d'una institució que es diu la Església i que és una sèrie de tòpics que la gent diu sobre la Església i tal i qual. I jo vaig dir, bueno, però és que jo necessito viure en comunitat i per tant no puc viure el que he descobert, no puc viure de cara a Déu fora d'una comunitat cristiana, del tipus que sigui. Doncs de la vida monàstica, la primera cosa que jo també em va passar és vaig pensar, bueno, entres i no surts mai més. Aquesta va ser la primera cosa. Ja no podré veure la meva família, no podré veure els meus amics, per tant... Però el que em vaig donar compte és que, clar, la meva família la vaig poder cuidar fins al final. Durant tots aquests anys, hi ha hagut molts anys que m'he dedicat a cuidar els meus pares, el meu germà quan va estar malalt. Per tant, d'alguna manera, la vida monàstica a mi m'ha ajudat a descobrir realment a la meva família i als meus amics i a descobrir que eren allà, fes el que fes. I jo crec que potser ells també. I això ha sigut una experiència molt, molt xula. Per tant, primer tòpic, que no pots tornar a continuar les relacions que tenies. Jo crec que en tens de noves i, a més, doncs, vius les que tenies d'una altra manera. I després un altre tòpic és, quina vida més avorrida. Jo quan treballava a Correus alguna temporada pensava, oi, quin avorriment. I m'agrada. Després a la vida monàstica a vegades somio, ostres, tu, m'agradaria avorrir-me una mica, perquè jo no sé la quantitat de coses rares, de coses que he arribat a fer en aquests 24 anys, de les més curioses i variopintes que et puguis arribar a imaginar. Durant uns anys vaig ser la bombera de casa
per tant, perquè clar, a Montserrat el tema dels incendis és una cosa així, és una mica... Per tant, una és, t'avorriràs, què faràs allà i tal i qual, i per tant, aquesta és una cosa que no m'he avorrit gens, i encara als 50 i pico, doncs encara em trobo començant coses noves i explorant nous camins que puguin servir a la meva comunitat i a la meva societat i a l'Església. I l'altra cosa així tòpica, t'avorriràs i després, doncs això, que què fas allà dalt? Vés-te'n a fer de missionera, que tindrà més sentit la teva vida i tal i qual. I mira, fa poc es va morir la Maria Regina, que ella va entrar en el monestir quan llavors era clausura papal, que no podien sortir per res, perquè volia ser missionera. I ho va aconseguir, Va començar a la pàgina web del monestir, quan no hi havia pàgines webs en gairebé cap monestir, tenia contacte amb gent del Perú, enviava PowerPoints a 1 milió de persones en no sé quantes llengües. Per tant, doncs això, pots prendre part de la vida, anava a les presons, anava a Lledoners, ajudava una gent amb qüestions de salut mental a Benín, a un senyor que es deia Gregoire, o que es diu Gregoire. Per tant, una de les coses és, clar, el que fas allà és egoista. Vas a tancar-te allà perquè ets un egoista i no sé què, no sé quantos. Jo no sé si sóc egoista, potser sí, però la qüestió és que te n'adones del sentit que té la vida monàstica com a servei a la societat i com a servei a l'Església, no perquè estiguem tot el dia pregant, que també, que la pregària és fonamental, sinó que almenys jo tinc la sort de que he anat a parar en un lloc on diuen hora et labora, i llavors hi ha aquest balanç entre el que és la vida pregària i el que és la vida de treball, fins al moment en què són la mateixa cosa. Un es transforma a l'altre, la teva pregària dona sentit a la teva tasca i la teva tasca dona contingut a la teva pregària. No sé si ja en tens prou tòpics, puc seguir, No, fantàstic, fantàstic. I com veus el futur de les comunitats monàstiques? Recentment, per exemple, avui hem tingut el cas de la comunitat de clarisses de Pedralbes, que han hagut de marxar. Per tant, com veus el futur monàstic en aquest sentit? Aviam, jo sempre... Algú em va ensenyar una vegada, una època que vaig ajudar amb la comptabilitat a casa, que sempre t'has de posar en el pitjor escenari possible. Llavors, jo crec que el pitjor escenari possible és que ens acabem. D'acord? Doncs si ens posem en aquest escenari possible, el pitjor és, primero que me quiten lo bailao. Per tant, jo mentrestant m'ho passo bé i disfruto, i si puc contagiar-ho, doncs tanto mejor. L'altra cosa que també és part de la meva obsessió amb intentar fer alguna cosa en aquest moment és aquesta saviesa i aquest llegat que tenim de 1.500 anys de saviesa, doncs com traspassar-lo a la societat. Com pot arribar aquest missatge a la societat, tant si creuen com si no, perquè jo crec que és una saviesa humana molt gran. I per tant, jo penso, peor escenario, doncs, per tant, jo me lo paso bien, jo visc honestament i autènticament allò que vull viure i, a més intento que, si no s'acabamos, doncs que d'alguna manera pugui arribar i que no es quedi, no se muera el tesoro amb nosaltres, com ha passat amb les monges clarisses. El tresor que elles han viscut no morirà mai, perquè l'han deixat doncs, amb el seu llegat, amb l'estimació que té la ciutat de Barcelona per elles, amb l'edifici, amb tota aquesta riquesa que elles encara continuen vivint, ara a Vilobí d'Onyar, però per tant doncs, dius, bueno, doncs mira, és que no passa nada. I llavors l'altra cosa és, doncs jo penso que Nostre Senyor té la imaginació suficient com per fer alguna cosa nova si és que això s'acaba. Per tant, doncs, pitjor cas escenari. L'altre cas és, jo penso que el futur el veig amb una major implicació dels laics en la vida del monestir, amb creacions de comunitats amb diferents graus d'implicació o de contacte amb les comunitats benedictines, almenys en aquest cas. Per tant, doncs, mira, en el nostre monestir en aquest moment hi ha una associació d'amics perquè hi havia aquest desig per part nostra de donar quelcom al que ens envolten i aquest desig per part d'ells d'acostar-se més. I jo crec que es aniran creant noves maneres
I jo crec que també, per exemple, el budisme ens ha ensenyat que hi ha maneres dinàmiques. Vull dir, per exemple, la meva generació tenim dificultats per entendre el compromís per tota la vida. Doncs potser hi haurà experiències de vida monàstica temporals. La veritat és que ja et dic, jo em poso en el pitjor cas, i el pitjor cas a mi tampoc no em sembla malament. El cas intermig d'anar poder fent això, d'anar creixent, aquest també em sembla una cosa genial, perquè els monestirs mai havien sigut una cosa tancada, com potser a partir del Concili de Trento es va instaurar més, sinó que sempre hi havia hagut una dinàmica de portar la societat i de rebre d'alguna manera a través de les escoles palatines, el que tu vulguis. I el millor cas és que trobem les maneres, per avui, anar trobant la manera de vendre, no és la paraula, però Sí, en tot cas, no? Oferir, en tot cas, no? Sí, vendre no és la paraula, però oferir, clar, el problema és que en la nostra societat oferir s'ha de fer ben fet. I primer has de conèixer la gent que t'envolta. I primer has de reconèixer que són persones amb una experiència que és tan vàlida com la teva. M'explicava no fa pas gaires dies una persona, un monjo d'un altre país, diu, bueno, és que clar, ha arribat un postulant i ha vist l'habitació que era de color de color groc, i ha dit, ui, això ho hem de tornar a pintar perquè el groc no m'agrada. Clar, això per la mentalitat dels que portem uns anys al monestir doncs és com a mínim xocant. O l'altre, doncs, que resulta que, clar, necessita unes adaptacions alimentàries que potser en segons quin context, això era Anglaterra, per tant em deien, clar, els monjos grans ara mengen patates i cols, que és el que han menjat tota la vida, i els joves mengen arròs i pasta. I els monjos grans que això pensen que això no és un menjar anglès. Amb això vull dir que clar, d'alguna manera, si trobem la manera que la comunitat, la societat ens conegui i poder parlar i escoltar la societat des de l'espai que necessita, jo crec que aquest serà el millor escenari i el que pot fer que la gent pugui girar de nou el cap als monestirs. Què passarà? Ni idea. Sí, però no sé, jo tinc la sensació, i ho veig des de fora, segurament tu ho veuràs d'una altra manera, però, per exemple, amb totes les activitats que feu al monestir de Sant Manet, que fins i tot jo alguna vegada m'he volgut apuntar alguna de focusing, no? Però veig que al moment tot està exhaurit, no? O fins i tot de vegades també que he fet... T'he perdut. Ah, sí? M'has perdut? Vale. M'escoltes ara? Sí. T'he perdut en el focusing. Vale. Que et deia que justament, precisament, no, alguna vegada m'he volgut apuntar en algun curs que feu ahir al monestir, no? I el curs de focusing, quan m'he volgut apuntar, estava exhaurit. És a dir, que realment hi ha molta gent que està molt interessada. Fins i tot també quan m'he apuntat a algun curs de sinclètica, no, que també ho he anat estudiant, tinc la sensació com que cada vegada hi ha més persones que estan com interessades en el món monàstic, sobretot per descobrir aquests espais de silenci, de pau, de calma, de pregària. No? És a dir, que són molt necessaris en la nostra societat i que precisament aquestes persones que ho treballen cada dia i, com deies, no, tenen aquesta saviesa ja de generacions en generacions, ostres, penso que és una molt bona manera perquè tota aquesta set que tenim a la nostra societat, no? Vosaltres ens pugueu ensenyar, ja que ho treballeu dia a dia, no? Jo crec que més que ensenyant, jo crec que una part és part d'aquest treball que estic fent. Més que ensenyar, jo crec que aquí no és uns són els profes i els altres són els alumnes, sinó que és trobar-nos tots en terra sagrada i anar aprenent els uns dels altres. És el de l'osmosis i tal i qual. Per tant, jo no crec que siguem mestres, sinó que tots som aprenents i cadascú doncs, pot compartir el que ha après. Jo crec que sí que hi ha una set de la societat i a part d'aquesta pau i d'aquest silenci del que parlaves, que són crucials, crec que una cosa també podem oferir és, tot i que tota vida humana i comunitària hi ha conflictes, doncs el fet comunitari no és una... Jo sempre, quan vaig començar al monestir, pensava, aviam, és que el miracle aquí és que no ens matem,
Bueno, això ho deia l'anterior abadessa, és que és veritat. Com pot ser que en aquell moment 40 persones, cadascuna de la seva família, etc, puguin viure juntes, estimar-se i fer un projecte comú? I, per tant, jo crec que una de les coses xules també de la vida monàstica, a part d'aquesta pau, jo alguna vegada he sentit gent que parlava d'això, d'una set de pertànyer, d'una set de comunitat, d'alguna manera. Hem passat d'una societat molt individualista i crec que d'alguna manera està fent una transició, no sé com, cap a una societat que necessita pertànyer i que necessita comunitat. I per tant, sí. I ara que estem parlant encara sobre el tema del context, no? Com veus el cristianisme a l'actualitat? Depèn d'on te'n vas a viure. Per exemple, jo aquí, clar, tinc companys a la facultat que són de la Índia o que són de Nigèria o que cadascú, clar, és que què volem dir quan diem cristianisme? Perquè no és el mateix el cristianisme que vivim nosaltres a Catalunya, que a més ja és molt plural, que el cristianisme que poden viure determinats estaments als Estats Units, o que el cristianisme que es pot viure a Nigèria, a la Índia. Vull dir que com veig el cristianisme com una realitat molt plural, que tant de bo trobi la manera de trobar la unitat. La primera cosa que, una de les pregàries que m'ocupa moltes vegades és que com a cristians puguem trobar la unitat, ens puguem trobar. Ja sabem que la unitat la trobarem el dia que ens morim, però això tant de bo que com a cristians poguéssim trobar espais d'unitat i de perdre'ns la por, perquè moltes vegades al llarg de la història el cristianisme t'han dit uns són els bons, els altres són els dolents, i això, tant de bo trobéssim camins d'unitat. I per tant, jo això, penso que el cristianisme en aquest moment és quelcom molt plural. Aquí a Bèlgica ells defensen, els cristians que jo conec, que són la societat més secularitzada del món, i jo crec que això, no sé quantes societats conec que diuen el mateix de si mateixa. Per tant, una de les coses que jo crec que hi ha un cert trauma en la societat occidental respecte al cristianisme. Dalai Lama deia en l'any 2000, jo no us entenc aquests occidentals que resulta que deixeu el cristianisme, que és la vostra tradició, i us feu budistes. Per tant, doncs hi ha hagut alguna cosa que com a societats occidentals ens ha fet trencar amb la nostra tradició i per tant, doncs, això, penso que aquesta part de situació traumàtica també s'ha viscut des del costat cristià i tots la portem i és allò de com es fa per gestionar. Com es fa per gestionar, per viure-la en pau, perquè quan tu tens una situació en la que penses ostres, abans aquí hi havia molts cristians, pots reaccionar. O això és culpa nostra perquè hem pres tal tendència o tal altra. O la culpa és d'ells, els hem d'evangelitzar de nou. O pots pensar amb tota la humilitat, doncs no sé què ha passat, però anem a veure què podem construir de nou. I per tant, doncs, jo veig el cristianisme amb una set d'unitat, potser inconscient, amb una set de trobar el seu lloc en una societat que ja no és agressiva amb ell, sinó que és indiferent, o que hi ha, segons com, si no hi ha animadversió, segons com, en els ambients en els que jo em moc, a vegades hi ha una certa fascinació encara, però una certa irrellevància. No, això no volem més enciclopèdies. Vull dir, no cal que ens truqueu més a la porta. Sí, és un moment de molta oportunitat. Digues. No, i deia que, i creus que és fruit justament d'aquest trencament que potser hi hagin persones que potser se sentin més atretes per aquestes religions orientals, però que no contemplin el cristianisme com a la seva pròpia religió?
Jo crec que hi ha un factor que no sé si és del món occidental, però que havia sentit a dir que era una cosa que passava dels Pirineus cap al sud, que és que sempre pensem que lo nou i lo de fora és millor. Jo crec que hi ha això, tot i que el budisme ara ja no és ni nou ni res. Però vull dir que jo crec que sempre hi ha hagut una fascinació per, potser és europea, no sé, o és l'ésser humà que té curiositat per lo nou, lo desconegut, i després això. Doncs com allò no m'ha funcionat i com els models que tinc en aquest àmbit no m'agraden, doncs me'n vaig a provar una altra cosa i aviam si... I l'altra cosa, per exemple, les religions orientals tenen un grau de compromís molt elevat, però tenen una llibertat. Clar, si tu segueixes una sèrie de coses a nivell personal, ja ho tens tot. Clar, el cristianisme, per exemple, és una religió molt, molt comunitària i, per tant, també el budisme i les religions orientals ben compreses, però nosaltres agafem un llibre així de mindfulness o de qualsevol cosa i tu pots seguir les instruccions i llavors ser feliç, que això és a vegades, que no és això, la tradició d'aquestes tradicions orientals, però és el que ens ha arribat aquí. Pues mira, tengo manual de instrucciones y yo me lo monto. Vull dir que, per tant, potser la fascinació per lo nuevo i l'altra cosa és això, és que a vegades troba gent que... Me'n recordo, jo quan vaig descobrir Déu vaig pensar, i amb qui ho parlo? I amb qui ho parlo, això? I quan vaig veure que volia fer-me monja vaig pensar, però és que amb qui ho parlo? Amb el capellà i vaig pensar, vés a saber què em dirà. Clar, no per res, sinó perquè és que feia 20 anys que no havia parlat amb ell. Per tant, no ens coneixíem ja. I a més, quan hi vaig parlar em va dir, jo et conec i tu no aguantaràs 2 dies allà, no hi vagis. Per tant, amb qui parles d'aquestes coses? Moltes vegades un altre dels problemes que té, jo crec, el cristianisme avui és que, com som pocs, tenim moltes coses a fer, anem molt accelerats i llavors, pobre, no l'aniré a molestar amb la feina que té. Ja, ja. De fet, el papa Francesc també ha introduït algunes reformes, no?, per intentar millorar aquesta visió que tenim del cristianisme, no?, com per exemple és el paper de la dona a l'Església o la benedicció de parelles homosexuals. Creus que són suficients o en aquest sentit són més aviat simbòliques? Aviam, és que, a part de que, clar, el que estàs proposant em situes en dues situacions que sempre han sigut com una mena de conflicte dintre de l'Església, el paper de la dona en l'Església i la integració de les persones amb diverses tendències sexuals, siguin les que siguin, i són temes que de vegades em pregunto per què són tan problemàtics dintre la Església. Jo no en tinc ni idea. No arribo mai a explicar-m'ho per què ens interessa tant dins de l'Església només aquests dos factors que trobo cabdals. És veritat que són significatius i és veritat que penso que com a Església ens quedem sempre curts a l'hora d'integrar les persones i a l'hora de fer que tothom pugui trobar la seva veu i el seu lloc des d'on participar. Per tant, jo penso que no simplement perquè són dos punts molt conflictius que jo crec que encara s'haurien d'aprofundir més i obrir, sinó que són un exemple de la necessitat d'obrir la nostra Església a la participació, a l'horitzontalitat i això, i a la integració. Penso que potser les paraules claus aquí són l'obertura a la participació i la integració. I els dos casos que proposaves són puntuals, però crec que hauria de ser tots els nivells. Tots els nivells. Anem a parlar de la teva relació amb Déu. Com descriuries la teva relació personal amb Déu? Divertida. Ell té molt sentit de l'humor i jo crec que també.
Sí, sí, sí. Aviam, digues. No, endavant. Aviam, jo crec que és un tòpic perquè moltes vegades jo havia sentit dir això, però clar, és una relació d'amor i és una relació d'intimitat. I suposo que cadascú, Déu ens estima tal com som. I llavors, doncs, jo penso que Déu té la gràcia d'estimar-me tal com sóc i llavors, clar, potser... No, jo crec que ell és fascinant, simplement. Per tant, doncs, el que més m'agrada de Déu és que és inexhaurible i de que no l'acabaré de conèixer mai i que no el podré posseir mai i que sempre està allà. La meva experiència de Déu és que sempre, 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 incondicionalment, fins i tot quan no creia en ell estava allà i en els moments més durs ell ha estat allà acompanyant d'una manera o una altra i obrint portes allà on semblava que no n'hi haguessin d'haver. Per tant, la meva relació és d'un agraïment total, i això i que li agraeixo moltíssim que tingui sentit de l'humor, tot i que a vegades no té gaire gràcia, però sí, és més jo que jo, és més jo que jo i per tant, fent aquest viatge de conèixer-te i d'obrir-te i d'atrevir-te a conèixer els altres i deixar que els altres et coneixin, és un camí misteriós de conèixer Déu. Per tant, és que és tot, és tot. I no sé. I has passat moments de crisis espirituals des de que, per exemple, et vas fer monja? Clar, hauríem de definir què són crisis espirituals, perquè això ho tenia molt pautat. Jo abans ho tenia molt bé, això de les crisis espirituals, però ara no sé, no ho tinc tan clar. Si et refereixes a moments de dubte, moltíssims, tant a nivell de la meva vocació com a nivell de una cosa molt, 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 molt challenging per mi és arribar a saber què és el que Déu vol de mi. És una cosa fantàstica, però és una d'aquelles coses, escolta, és que jo vull fer el que tu vols i això requereix obertura, això requereix molta pregària i requereix molt discerniment amb els altres. Per tant, sí, hi ha hagut moments molt grans de dubte sobre què fer i també moments de molt agraïment quan un dia te n'adones en el fons del cor quin és el camí. Dubtes sobre si existeix Déu o no, ara, des de, entre cometes, que el vaig descobrir, doncs jo no puc assegurar al 100% que existeixi, però la meva experiència és que hi és. Jo no puc assegurar racionalment. Racionalment pot ser qualsevol cosa, però els meus problemes racionals no em resulten problemàtics. Vull dir, a mi no em passa res per pensar, doncs mira, potser no sé si existeix, però a mi m'és igual perquè la meva experiència és que sí. I per tant, doncs, això, si et refereixes amb crisis espirituals, moments de dubte i d'incertesa, sí, moments de por també, però sobretot molts moments de presència i molts moments de saber que això, que ell està allà acompanyant i que Déu s'encarna i que estem els uns als altres. Jo he arribat a la conclusió temporal del que el sentit de la vida, almenys de la meva, és donar-nos suport els uns als altres. I per tant, si fem això, Déu hi és una manera de fer present a Déu. Per tant... I tens algun referent o model dins de la fe cristiana que per tu t'inspiri? Sant Benet. Sant Benet. Santa Escolàstica, per allò de que val més l'amor que les normes. No hi ha res més important que un ésser humà. No hi ha res més important, tot i que a vegades puguin haver-hi conflictes ètics i morals, però no hi ha res més important, no hi ha cap norma més important que els éssers humans. Per tant, jo trobo molt inspirador Sant Benet,
per aquesta sacralitat i centralitat que li dona la figura del Crist, que és Déu fet persona. Per tant, el trobo molt, molt inspirador. Potser és la figura. Després, totes les persones que he anat coneixent, milers de monges, les monges ancianes de casa meva, les monges ancianes d'aquí, a Liège. Sí, sí. I, com dèiem justament, en el monestir de Sant Benet de Montserrat és pioner l'obertura cap a aquesta dimensió espiritual entesa de manera plural i diversa. Tu mateixa coordines un grup de pregària online. Com va sorgir aquesta necessitat de crear un grup de pregària que es diu Preguem els dilluns? La primera cosa va ser durant la pandèmia, els primers dies de la pandèmia. Jo vaig pensar, què podem fer? I abans que em passés el meu drama personal vaig pensar, mira, una cosa que podem fer és gravar les vespres i les laudes i les enviem. I llavors em vaig trobar enviant les vespres i les laudes a 200 persones al principi i a 900 després. I llavors va arribar un moment quan van morir els meus pares i això, que jo ja no podia fer això, i va fer una altra germana, la germana Concepció, i després ha passat a l'streaming a casa meva. Per tant, hi ha la consciència amb la pandèmia de tenir aquests mètodes online que ens permeten almenys fer-nos present en la pregària i que sàpiguen que hi ha algú que encara enmig d'aquest caos pot trobar pau i pot trobar moments per posar-se tots plegats en mans de Déu. Això va ser la primera intuïció. I després, quan estava a Cambridge, ara estic en una comunitat benedictina a Liège, quan no soc a Catalunya, a Montserrat, a Sant Benet, però a Cambridge vaig estar fent de guarda d'una residència d'estudiants de doctorat i estava molt bé. Per tant, tenia una comunitat de 30 persones d'arreu del món amb creences diferents, però jo necessitava pregar. Per anar a missa necessitava anar amb bici durant mitja hora i després, si volia fer vespres o laudes, havia de fer mitja hora més a les fosques i per veure una comunitat de dominics que hi havia allà. I per tant vaig pensar, jo necessito una comunitat i una comunitat que pregui en català. I vaig pensar, doncs no hi és, doncs llavors me la invento. I perdó, i així es va sortir. I amb aquella primera parròquia que havia tingut al principi de la Covid, doncs vaig proposar, vaig enviar whatsapps i aquestes coses, aviam si algú volia participar. A casa vam posar-ho també, les activitats de casa, com una activitat que s'oferia, i així s'ha anat fent. I al principi he anat temptejant, al final, ara en aquest últim any i mig, hem aterrat a anar comentant l'Evangeli de Sant Marc i sembla una fórmula que de moment va funcionant. Hi ha aquest pregar la paraula plegats, aquest sobretot em sembla molt important i és una cosa que tots i totes valorem, aquest fet comunitari. Hi ha una comunitat els dilluns que prega i tu saps que hi pots anar i que encara que no hi vagis, hi ets, perquè ens hem acabat trobant i estimant, siguem els que siguem, i després gravem les pregàries, les pengem en YouTube i llavors qui no ha pogut venir o qui no pot venir les pot escoltar amb tota la llibertat del món. Per tant, així es va néixer una mica de què podem fer, què podem oferir i després de dir jo necessito una comunitat. I com la necessito amb tota l'ànima penso, doncs igual hay otros. Sí, sí. De fet, ara et comentava justament abans d'iniciar aquesta conversa que jo hi he participat alguna vegada en els Preguem els dilluns i que justament després de la pregària i d'escoltar la música hi ha aquell silenci on vas veient tots els participants en un Zoom, no? I vas veient les càmeres, però veus aquell moment de tancament d'ulls, de silenci, de tothom posant la seva intenció en escoltar i rememorar aquestes paraules, no? Aquesta música, en assaborir-la, no? I jo penso que és un dels moments més especials que té justament aquesta pregària online. I la part del silenci aquest, potser la més densa és, perquè hi ha una part gravada, i clar, llavors, el que tu dius de que la gent es veu i tal, intentem que no per lo de la privacitat i les lleis de protecció de dades, però esdevé potser després, quan ja no gravem. Vull dir que potser és aquest moment de saber que estem en intimitat, que no hi ha ningú que vegi, que els que hi som,
Sí, és un moment especial, jo crec que per tothom. Bé, Conxita, doncs acabem. Moltes gràcies pel teu temps, per la teva generositat i també per deixar-nos entredescobrir les teves serres espirituals. He après molt, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu per aquest programa i per aquesta iniciativa i gràcies per permetre'm sortir de casa, acollir-te i a deixar-me que m'acullis. Un plaer. I a tots vosaltres, doncs recordin que poden trobar més entrevistes i protagonistes al nostre canal de YouTube, a Spotify i a les xarxes socials espiritualitats.cat. Fins la propera.